Bon dia, gent de la plaça. Bon dia, gent de la plaça. Bon dia. Bon dia, gent de la plaça. Bon dia. Ara, ara. Bon dia, gent de les terrasses dels bars. Bon dia. Que s'ho passeu bé. Bon dia, passavolants, que miren estranyats què fan aquesta colla aquí. Doncs mira, com cada dia estem aquí de 1:15 a 1:00 demanant la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats, el dret de l'autodeterminació de Catalunya, l'amnistia i, com no, la independència del nostre país per aconseguir moltes de les coses que ara no podem aconseguir. Perquè es gasten els diners en altres coses rares, inversions que no van enlloc i coses d'aquest tipus, i eviten que Catalunya pugui tirar endavant. Estem aquí per això, per aconseguir un país més lliure i més potent. I com cada divendres fem una mica de reflexió sobre els temes que ens preocupen o que han passat durant la setmana. Aquesta setmana, com sabeu, hi ha el tema del riu Ripoll, el nostre riu, i el Paco ens farà una reflexió sobre com està tot això i quin és el nostre pensament. Paco, tot teu. Hola, bon dia. Bon dia. Sí. Sí a la OTAN, no a la guerra. Sí al racisme i la xenofòbia. No al 155. Sí a la pau, no al desenvolupament armamentístic. Sí, no. Dues paraules d'una sola síl·laba que són les dues cares d'una mateixa moneda. A vegades hem de fer servir el sí i de vegades hem de fer servir el no. El que passa és que inconscientment sempre connectem el sí amb el positiu. Vols aquesta dona, vols aquest home per marit, muller, etc. Si vull, i tantes i tantes coses. Per tant, el sí és com més simpàtic, més empàtic, però també hi ha una trampa dintre, perquè a vegades hem de fer servir el sí i a vegades hem de fer servir el no. I això es passa a les persones, es passa als partits polítics, als col·lectius, i quan algun col·lectiu o un partit polític o alguna persona vol fer servir el sí com a patrimoni exclusiu, doncs pot tenir problemes perquè a vegades ell mateix o el seu partit haurà de dir que no. Quan es vol desqualificar a un col·lectiu o a un grup de persones dient que són els del no, el que simplement pot passar és que no siguin partícips dels projectes o de les teves idees, sinó d'altres, i que en tinguin d'altres que són diferents a les teves o a les vostres i que poden ser tan bones o millor. I això ho vinc a dir perquè ja portem mesos amb el tema del riu, el riu Ripoll, i sembla que hi ha com un intent, una tendència d'aquells que estan a favor de desqualificar a les persones que estan a favor d'un altre projecte diferent de que són els del no, de que s'hi oposen a tot. I això no és cert, això és una fal·làcia i m'agradaria fer una reflexió al respecte. Jo no vaig estar el dimarts a dalt en el ple. Recordem que el dimarts van ser un grup de persones aquí baix recolzant a unes altres persones que van pujar en representació de les que hi som aquí, d'una sèrie de col·lectius. I en el ple, doncs, va haver-hi certa tensió, va haver-hi intervencions pujades a vegades una mica de to, també suposo que la calor de la tarda, que era molt forta, també ajuda i no contribueix a que les coses es puguin fer d'una manera més calmada. Bé, la reflexió que voldria fer és que, com deia el Josep, lo riu és vida, recuperant aquella frase tan potent de la defensa del riu Ebre. Lo riu és vida i no negoci. Lo riu és vida i no negoci. I també m'agradaria recordar que el grup que estem aquí baix cada divendres o que vam estar dimarts i altres persones que no van poder venir per qüestions de feina o de salut,
i que defensem una alternativa al riu Ripoll, el que no estem d'acord és que ens monti un tinglau allà per fer negoci en un espai públic, en un espai de tothom. No és veritat que Sabadell estigui d'esquena al riu, i si és així, els polítics haurien de fer el possible perquè Sabadell connecti amb el riu i el riu amb la gent de Sabadell. I m'agradaria fer referència al projecte que es va elaborar per un grup multidisciplinar de professionals de diferents àmbits, no només arquitectes, urbanistes, ecologistes, gent amb molta experiència i amb molts coneixements, un projecte de 98 pàgines, molt seriós, molt ben elaborat, que va passar el Josep, un projecte que comprenia de l'any 19 a l'any 25 i que justament el que volia és convertir el riu en un espai per a la població, perquè la població de Sabadell integrés el riu, tot el cauce del riu, dins del terme municipal, com algo seu. Un projecte que parlava de quatre apartats, només que faré un breu resum, res, diré quatre cosetes. Parlava de l'apartat del riu com a parc de parcs, un parc natural i agrari amb totes les actuacions que s'havien de fer en aquest sentit. Recordem que hi ha, sembla que llegia, més de 1.000 hortets al riu i que implicava doncs, el poder mirar d'articular-ho tot perquè una part de la producció pogués ser producció de quilòmetre zero per la població de Sabadell. Un parc tecnològic i de coneixement integrant tots i cada un dels elements que hi ha en el cauce del riu, investigació, tecnològics, que hi ha una banda i a l'altra. I un parc cultural recuperant molts espais que estan abandonats i malmesos i de lleure perquè la gent pugui conèixer part de la història de Sabadell que està aquí en el caos i que no es coneix. Això implicava una actuació de 32 milions que, a ben segur, es podien aconseguir o haver aconseguit amb fons europeus o una part d'ells. I si aquest projecte l'hagués entomat l'Ajuntament a l'equip que va entrar en el 2019, sense mirar les sigles, sinó amb bona voluntat de dir seiem i mirem a veure què podem fer, segurament tothom sortiria guanyant. Particularment penso i crec que coincideixo amb molta gent, cada partit té les seves idees a nivell polític i els seus projectes, però pretendre acostar a la població de Sabadell a un projecte particular d'una empresa que no sé si el capital, em van dir l'altre dia que arribava a 3.000 euros, una empresa que apareix del no-res, que és subsidiària d'una altra empresa també, una miqueta més gran, i que es partissin sabent no sé quanta estona, mitja hora abans, una hora abans, de que existeix aquest projecte, que no tenen ni temps d'estudiar-lo i que després es fa tot una mica a contrapeu. I és que no és només el negoci privat que es vol fer en un sector del riu que és de titularitat pública, és sinó tot el procediment que s'està fent i com s'està fent, que és lamentable. Jo penso que és lamentable. Així que, sí, el riu és vida, el riu és vida, no negoci. Jo aporto aquest graner de sorra avui i, en tot cas, mirarem de passar a tothom el que em vas passar el PDF perquè el que tingui curiositat ho pugui mirar i llegir, encara que sigui d'una manera diagonal, perquè veureu quin projecte més sòlid i realment més interessant. Bé, i parlant del tema del país, només faig un apunt molt breu. L'altre dia llegia un article que em va fer pensar. Era el president de les empreses que tenen parcs eòlics a Catalunya. Per tant, parlava amb un cert interès personal i empresarial. Però sí que és cert que hi havia un titular que era molt preocupant. Si Catalunya no s'espavila, no ens espavilem en el tema de les energies netes, en les fonts d'energies netes, serem dependents de la resta de l'Estat. Serem subsidiaris de l'energia que ens venguin d'altres territoris. I això no ens ho podem permetre.
En tot cas, m'agradaria recuperar aquest tema, en parlaré la setmana vinent o l'altra quan puguem. Bé, per acabar, un record per totes aquelles persones que ja no hi són entre nosaltres, que avui no poden ser aquí perquè estan en altres llocs, vacances, a la costa, a les muntanyes, al Boí, o on sigui, i per totes aquelles que no poden ser-hi ni en un lloc ni en l'altre perquè són a casa, guarint-se d'algun tipus de malaltia o recuperant-se. Una abraçada per tothom i per tots els familiars dels éssers estimats i companys i companyes que no són entre nosaltres. Bon cap de setmana i aguantem la calor com puguem, paciència. Molt, Paco, el riu és vida, sí senyor. Aquest estudi és un estudi de la passada gent que va regir els destins municipals de Sabadell, la Crida, i bueno, ahir el vaig demanar amb un component, me'l va passar, a l'Isidre concretament, i serà bo que tots el coneguem per veure l'alternativa a una cosa que ens volen imposar, però que té moltes altres maneres d'arreglar-se les coses del riu i, per tant, aquí tindrem arguments per fer-ho. I ara passem a un tema nacional, diguem. El títol que li he posat amb això és Laura Borràs o el gran teatre titellaire del món judicial i polític. I abans de res, deixeu-me que us digui que el meu pensament polític i social no coincideix amb molta part amb el del partit en què milita la Laura. Però, com sabeu, la presidenta del Parlament està a la corda fluixa per causa de les acusacions que la caverna justiciera de l'Estado li dedica. I si em permeto parlar del seu cas, és perquè crec que més enllà del personalisme del que se li acusa, ens afecta a tots, als independentistes i als veritables demòcrates, tant els polítics com els integrants d'entitats com ANC i Òmnium, o a la gent de peu, a la gent del poble. I ja que la màquina de repressió, com sabem, ens vol a tots callats i quiets. Si m'ho permeteu, faré una reflexió sobre lleis i justícia. La justícia és aquest muntatge que sembla imprescindible per regular les accions humanes, i la justícia necessita lleis. Les lleis importants en aquest sistema polític on estem les aprova el Congreso de los Diputados. Els diputats venen dels partits polítics que representen el poble. Però alerta, les lleis que fan reflecteixen la forma de pensar i els interessos d'aquests polítics, d'aquests, que en la seva majoria, 1. Estan pressionats per les empreses de l'IBEX 35, on tenen un redós per quan acabin la seva vida política. 2. Tenen en la seva majoria la idea de la Espanya una grande i libre ben arrelada. 3. Se n'aprofiten que el gruix de la gent no tenim informació ni formació suficient ni organitzacions potents per cridar l'alto si alguna llei no ens afavoreix a la majoria. I en definitiva, fan les lleis favorables al capital, a la seva classe social, a la unitat d'Espanya i al control de la gent. I a la justícia espanyola, els jutges realment decisius les interpreten, les lleis, el seu aire i segons la seva orientació política. Aprofiten també les decisions que es prenen al Parlament de Catalunya per afavorir els seus objectius. És el cas de l'article 25.4, proposat per la CUP i aprovat per majoria a la Cambra Catalana. Article que exigeix que un diputat, en cas que se li obri judici oral per corrupció, se li suspenguin de manera immediata els drets i les obligacions parlamentàries. No importa si l'acusat és innocent o és culpable. Som així d'honrats i tenoques. Llavors, l'Estado i la seva justícia ja té la forma d'anul·lar políticament qualsevol adversari polític o social català que els molesti. Acusant-lo de corrupció, sigui o no veritat, ja s'encarregarà el Parlament de Catalunya, de fer-lo fora. I si el judici és declarat innocent, el mal ja estarà fet. I això és el que pretenen fer amb la Laura Borràs.
El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que algun dia ens haurà d'explicar algú què té de català, l'acusa de malversació, frau, prevaricació i falsedat documental, per fraccionament de contractes, afavorint amistats quan era directora de l'Institut de les Lletres Catalanes. Una pràctica, aquesta, de fraccionament de contractes, utilitzada per tots els nivells de l'administració, des dels ajuntaments a la Diputació i al Govern, per evitar un concurs que voldria dir una manera d'adjudicació molt més llarga i, per tant, ho feien així i ho fan per agilitzar les feines urgents. S'ha fet i estic convençut que es continua fent, sense ànims de corrupció ni malversació, i això ho puc assegurar, més aviat al contrari, per anar de pressa, per fer les coses. Aquí hauríem d'aplicar aquella frase evangèlica, ja que tothom ho fa, això del fraccionament: qui estigui lliure de pecat, que tiri la primera pedra. I és el que pretenen fer amb la Laura Borràs, condemnar-la abans de saber si és culpable. I el més trist de tots, el més trist, és que molts dels partits i parlamentaris catalans li segueixen el joc a l'Estado. Gent que ha estat imputada i condemnada injustament, entre altres acusacions, per malversació, com la Carme Forcadell, i això em dol moltíssim de dir-ho, li demana a la Laura que no pensi en ella sinó en el prestigi de la institució catalana del Parlament i que ha de donar explicacions convincents. O sigui, entenc que vol dir que dimiteixi per preservar la integritat del Parlament, que és precisament la seva dimissió el que pretén el Tribunal Espanyol de Catalunya fent l'acusació, sigui culpable o no. Sap que aquesta llei o aquest reglament, aquest article del reglament, la farà fora si les coses són així. O la CUP també, que espera la decisió d'Esquerra Republicana i de Junts, que són els que van votar a Borràs pel càrrec que ocupa, però que amb tota seguretat votaran per fer-la fora del Parlament si arriba el cas. Aquest és l'espectacle teatral. De titelles amb el que ens volen distreure del realment important. L'Estat espanyol busca i utilitza totes les eines legals i no legals, polítiques, repressives, per anorrear els dirigents independentistes i per confondre'ns i atemorir-nos com a poble i fer-nos creure que no aconseguirem la llibertat i la independència. Per fer-nos evident que el a por ellos no s'atura, hem d'aconseguir i exigir que en tots els casos i circumstàncies els republicans catalans, des dels màxims dirigents fins al més modest dels ciutadans, no ens deixem enganyar i lluitem junts per aconseguir el nostre objectiu, la independència i la construcció de la República Catalana. Amb tota l'honradesa i justícia, amb majúscules que calgui, amb tota, lliures, però, del jou que ens atenalla i confon. Personalment crec que si fan dimitir a la Laura no podem restar immòbils. No ens vam moure gaire pel cas del president Quim Torra, que no passi el mateix ara. La dignitat popular ens ho demana. I no oblidem el que ens va colpir i a poc a poc se'n va del nostre pensament. Coses importants, per exemple, a Ucraïna i moltes altres parts del món, les minories que tenen el poder continuen enviant a la mort a homes, dones i nens per interessos indignes. Som, si no ens rebel·lem contra les injustícies, mentides i repressió, la carn de canó que necessiten. Però si no tenim por, ells no tenen poder. Visca Catalunya lliure, visca la República Catalana. Micro obert. Vinga, va. Que no, ara, vinga, va, que no passa res, que aquí tothom pot dir el que li sembli i el que vulgui, de la manera com vulgui. L'entendrem segur.
El que no podem fer és estar callats. Va haver la moció, doncs, sobre doncs, el riu, que va ser una vergonya, jo estava dintre, i va ser una vergonya aquesta moció. També la de la ronda del nord, d'allò, també una vergonya. Nosaltres, com a associació del Castell de Can Feu, vam fer l'altra moció. Aquesta moció que nosaltres vam fer, doncs va sortir que sí, que volen tirar endavant els polítics, que és l'Esquerra Republicana, la CUP i els Ciutadans i els Junts per Catalunya. Però els altres no. Els altres són els que manen, diuen, que jo penso que no, el que mana és la ciutadania i ells són uns gestors que han de gestionar Sabadell. Però ells fan el que volen. Bé, nosaltres vam estar contents com a associació de tirar endavant d'aquests jardins romàntics. Però no ho veiem gens clar, perquè aquí falten molts diners. Primer ens diuen d'aquests 100.000 euros que ells tenen guardats per fer aquest jardí, doncs va per fer la teulada. L'edifici en si, la teulada, està caient. I un moment o altre aquest castell caurà, però està a punt, eh? Llavors, a sobre vam fer la visita guiada aquest diumenge, dia 5, hi ha la porta de ferro oberta, entra en vandalisme, les herbes que hi ha pel vol del castell a dintre de la valla estan totes seques, a punt d'encendre'ns. Vull dir, penso que la ciutadania de Sabadell haurien d'estar també endavant, de tirar endavant totes aquestes patrimonis que tenim. Vull dir que jo només ho dic perquè va ser una moció d'aigua freda i d'aigua calenta. I això costa molt. Bé, jo ja us ho dic, que com a associació estem lluitant, com també la gent del riu, com tots. Hola, com sabeu, el tema del riu Ripoll, ara m'he recordat unes anècdotes que jo he viscut com corredora d'aquesta part del riu. Sabem que tenim aquí la Marta Ferrés, que és del PSC. Barberà del Vallès també és del PSC, però ser un bon alcalde. Quan va haver-hi uns desprediments, ho va arreglar. Aquí a Sabadell, senyora Marta Ferrés, encara estem esperant que arreglis aquesta part del riu, que pertoca les nostres curses, també les persones que estan caminant, que caminen per aquesta part que antigament l'havien arreglat i està totalment abandonada. Jo te convoco, senyora Marta Ferrés, a fer-te la foto aquest despertiment que va haver-hi fa 4 anys, perquè sé que vindràs aviat a la plaça Mestre i Roig per fer-te la foto, que la tens tancada, no n'hi ha dret. La foto se la posem. Tingui orelles que escolti, diuen, oi? Molt bé, doncs aquí, si no hi ha res més, a veure, ningú més. Aquí acabem la jornada de reflexió d'avui i ja sabeu, cada dia de 12:45 a 1 aquí serem defensant la llibertat de Catalunya i per tant tots els drets socials, polítics que tenim i que ens són negats per el sacrosanto Estado espanyol. Que vagi tot molt bé. Bon cap de setmana.